Nosaltres recordem l'última visita que va fer el Xavier Trias. Ell deia: aquests senyors s'han equivocat, sobretot del mètode, s'han equivocat en el mètode. I tenia tota la raó, perquè el mètode que utilitzen és el mètode del rendiment del sòl. És el mètode de fer moltes expropiacions, sobretot de casetes baixes en jardí, on hi hagi molt de sòl, després densificar-lo, i d'aquesta densificació en treuen un benefici, una plusvàlua, que ha de servir per absolutament tot. Ha de servir per pagar els constructors, les paletes, les millores urbanes que l'Ajuntament vulgui realitzar, i finalment també ha de servir per indemnitzar el pobre afectat que, per desgràcia, li hagi tocat aquesta sort. Més que res explicar que nosaltres vam comprar la casa el dia 9 de juliol i el dia 17 va ser quan es va aprovar el pla. Nosaltres, abans d'anar al notari a signar, vam trucar a l'Ajuntament, vam fer les gestions pertinents de qualsevol persona quan compra una casa per assegurar-nos que no estava afectada, i ens van dir que no hi havia res de res. Evidentment, vull dir, la casa està afectadíssima, i llavors jo quan parlen que ens donaran el preu just de la casa, nosaltres hem pagat 258.000 euros per la casa, aviam quina indemnització ens arriba, perquè ni el 50% no tenim de moment. I només volia donar a conèixer el cas. Gràcies. Això no consisteix, conseller, en un despatx. Es dediqui a fer homes, i jo dic, en aquest l'expropio, en aquest no l'expropio, sinó que consisteix en una altra cosa a la vida, no? És a dir, manar és difícil, manar és prendre decisions i per tant no és fàcil, però el que no es pot fer és manar i prendre decisions sense passejar-se i veure què passa. Jo us ho he dit ja diverses vegades amb la gent que he vist, no? Que vens aquí i et passegen i a mi me fa la maica, el nano, i veus la situació que hi ha. N'hi ha unes que qui pren decisions no ho ha vist. O no ho ha vist o són d'altres. O no ho ha vist o són d'altres. Jo parteixo de la base que no ho deuen haver vist, perquè és realment sorprenent que quan tu veus una caseta de 2 pisos amb un jardí tal i qual, que està a la mar de Déu i que a mi m'agradaria comprar-la i viure-hi, aquesta és la que expropien. Quan tu veus un edifici que està en mal estat tal i qual, que hi viuen 20 famílies que tal, aquest no expropien. Per tant, això dona una sensació i un tufo d'una operació que és una operació d'un sistema que jo crec que s'ha acabat. S'ha acabat. S'ha acabat. O sigui, el model de construir ciutat a través d'un model urbanístic basat en fer plans urbanístics basats en les plusvàlues de les requalificacions que fas, això jo crec que hem d'acabar-ho d'una vegada en aquesta ciutat. Això no pot continuar d'aquesta manera. Jo crec que és una mala manera de fer ciutat, és una mala manera de fer ciutat, i és una manera de fer ciutat que jo crec que fa una cosa, i és que té un problema de fons i un problema de formes, perquè a més és poc respectuós amb la gent, i jo crec que conculca els drets de la gent, i acaba creient-se a l'Ajuntament que té uns drets que jo crec que no els té. O sigui, jo crec que el que no pot ser de cap de les maneres és acabar-te creient que un senyor que té una caseta amb un jardí, doncs aquest tio és un cara perquè té aquesta caseta amb el jardí i ara si ho qualifiquen aquest tio farà negoci. I llavors decideixes que tu fas negoci. Però això és un cas d'una cara que és sorprenent. Vull dir que això no pot continuar d'aquesta manera. Quan escolteu nosaltres, com a Convergència i Unió, la posició que tindrem aquí és la mateixa que tenim en els Tres Turons, és la mateixa que tindrem a tots els indrets d'aquesta ciutat. És no que estiguem en contra dels plans urbanístics, sinó que les coses s'han de fer ben fetes en sentit comú i que el que no es pot fer de cap de les maneres és conculcar els drets i les situacions de les persones
i creure que tu tens dret a fer el que vols i a avançar amb tot i crear unes situacions que jo crec que són absolutament impresentables. No? Jo crec que això no pot ser de cap de les maneres. No? I per tant, escolta'm, nosaltres lluitarem i estem lluitant. La lluita que hem emprès amb la gent de Convergència i Unió jo crec que és una lluita que algun resultat ja ha començat a donar. Jo agraeixo a la gent que, malgrat que ja està fora d'aquest pla, doncs continua venint i apoyant perquè s'ajudi a que les coses es facin com s'han de fer, perquè això jo ho agraeixo, perquè, escolteu, les coses només es aconsegueixen en unitat i si tothom entén que hem de treballar junts. Inclús aquí hi ha hagut crítiques a l'associació de veïns, escolta'm, allà ells, però jo crec que nosaltres el que hem d'aconseguir és pinya de molta gent, no barallar-nos entre nosaltres. Barallar-nos entre nosaltres no ens portarà enlloc, el que hem de fer és una gran pinya de gent. Sapiguem una cosa, que l'Ajuntament no té majoria en aquest moment. És veritat que per algunes coses tenen majoria, perquè es queda ja cop que els apoya i tal i qual, doncs amb els pressupostos o amb el PAM o tal, no? Però en operacions urbanístiques d'aquestes, quan veus que s'hi posa tanta cara, no? Doncs llavors aquesta gent també decideixen que no apoyen i això permet límits de negociació, negociar bé, i per això és important que siguem capaços de fer reunions, que agafem els vostres plantejaments, que agafem els vostres casos, que els discutim un a un, que ens ho estudiem bé, per poder defensar bé les coses que s'han de defensar. Escolteu, i amb això jo el que us puc dir és que com a president del grup de Convergència i Unió, escolta, ens teniu a la vostra disposició. Jo no puc prometre que tot sortirà bé, però jo crec que una part important sortirà bé, no? I que el que hem de fer és posar-hi sentit comú. I el que sempre hem de fer és que no atropellin a ningú. No atropellin a ningú. Si alguna persona s'ha de compensar bé. No pot ser que la gent que estigui de lloguer se'ls maltracti. No pot ser, doncs això, dius, escolta, tu vas a un lloc que veus unes toretes que són una monada, que és un lloc perfecte per viure, i no, però és que aquí hem decidit, home, i el que no pot ser és que tu decideixis que un bosc el converteixes en blocs de cases. I dic, però escolta, però estem bojos, no? Estem bojos. Hem perdut el sentit comú, i dic, escolta, i per tant jo crec que això no pot anar de cap de les maneres així. Les reformes urbanístiques d'aquesta ciutat ens hem d'acostumar que costaran diners. No podem construir aquesta ciutat a base d'especular sobre el sol. Tenim una situació trista i futura de crisi econòmica que té les seves parts molt negatives, però sí que tindrà alguna part positiva, i és que aquesta situació d'especulació no quadrarà en els números per enlloc. És a dir, a mi quan se'm diu farem la Sagrera i cobrirem les vies i farem tot això i ho farem a través de les plusvàlues dels pisos que construirem, jo dic, doncs, escolta'm, ja veurem com construïm això, perquè m'agradarà saber com es fa això avui dia amb la situació de crisi de la construcció que hi ha. Per tant, escolteu, ens teniu al vostre cantó, hi posarem seny, no farem demagògia, també us ho dic. Jo soc una persona clara quan una cosa, dius, escolta'm, això ha de ser així, això ha de ser així, hi ha coses que segur que s'han de fer perquè la gent visqui millor i perquè el barri estigui millor, però fer les coses ben fetes no vol dir violentar la gent que viu, que ha de ser feliç aquí, que té unes cases que són magnífiques, que tots les voldríem tenir, i no hi ha dret en aquesta gent a atropellar-la. Si aquesta gent un dia es vol qualificar això, doncs escolta'm, que facin negoci aquesta gent, no té per què fer-lo l'Ajuntament, aquest negoci. Aquest és un altre criteri que jo crec que és molt important. És a dir, no val abusar de la gent modesta. No val abusar de la gent modesta, no? La gent té el mateix dret uns que els altres,
I per tant, si un dia decidim que s'han de qualificar uns terrenys, bé se requalificaran, però el que es guanyarà la vida és el senyor que té aquest terreny, no l'Ajuntament que farà no sé què. Jo dic que això no té sentit, no té sentit en absolut. I vaig tornar a Horta, perquè és que no hi ha res com tenir el seu jardí. I tothom hauria de tenir, però almenys preservar la gent que té això. I no a sobre, no sé, fer-nos sentir culpables perquè tenim això, que ho hem heretat, però ho hem conservat i ho estimem. No sé, doncs jo només dic igual, o sigui, jo visc en una casa, caixa, amb un jardí, i em volen treure d'allà. I a més, un bosc que té un valor incalculable. Però clar, són molts metres quadrats, i això, doncs clar, és molt llaminer, però és meu. I això, prendre-m'ho no sé, són lladres. Vull dir, simplement jo visc allà i això no pot ser. I soc igual que vosaltres. Vull dir, doncs, si tinc la sort de viure allà, ho hem de preservar. I per la meva àvia que em va fer estimar el camp, ella ho va preservar, em feia estimar, m'ensenyava els arbres, m'ensenyava tot el que era. No sé, no pot ser.